Bé, segon partit de la segona volta, avui contra el Cardona, però el desplaçament avui és al camp de la Codomina, ja que les fan obres al camp i toca doncs aquí al barri. Bé, el Navàs va en 6-7è lloc de la classificació i el Cardona en últim lloc. Vinga, quan l'àrbit senyali l'inici del partit, comencem. Tots els dos equips a punt, pilota al centre del camp, pilota Pont Navàs, i comença el partit a les 4 i un minut. Àlex, per la banda de Pol Oriol, aquest avui en dia, aquest contrium, ja veurem si ens dificulta gaire, doncs, l'emissió del vídeo, del reportatge. Francesc, pilota surt fora de banda. Però de banda, llarg, talla el Xavi, Marc, toca la pilota. Toca el Xavi, rebota la pilota i assenyala una falta a favor de Navàs. Xavi pel Miquel, que allunya, Francesc en punta, pot provar el xut i corna. Pilota viva, pilota dintre de l'àrea, Francesc. Pot jugar per l'extrem, centre, pilota al porter. I atrapa. Banda pel Cardona, treu de banda. Novament fora de banda. Bé, pilota viva, pilota novament. El Xavi des de la defensa l'envia endavant, però fora de banda. Miquel. Miquel que tira pilota endavant, pel Francesc, però assenyala fora de joc. Pilota llarga. Àlex al mig del camp. Es queda amb la pilota, pot jugar amb el Martí, avançant, però... Avantatge pel porter. És un camp més petitet que de costum. Moja. Francesc, que para la pilota. Marc. Ernest, toca primer el jugador Cardona amb la pilota, avançant. Miquel, tancant a darrere. Obrim pel Xavi. Xavi a l'Arnau. Pol Deig, mig camp, se deixa el pot endarrere, Miquel, avançant. Martí, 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 pedill, davant de porteria, pot, i Francesc fora de joc. Senyala fora de joc. La primera ocasió del Navàs, claríssima. Salta el Marc i la pilota a terra. S'aixeca la pilota, cau, bota. Toca amb l'espatlla. Passa per Miquel. I banda. Banda pel Navàs. Est. Àlex. Francesc pot canviar. Pol Moja. Buscant llarga. Pol Oriol, la toca. I novament banda. Rebota la pilota, Oriol Moja. Se l'endú Moja. Intenta obrir, però se l'emporta a la defensa. Tira la defensa, vamos! Tira l'arriba! Pilota que assenyala l'àrbit d'una falta anterior. Pilota al mig, pel Navàs, Àlex avançant, però es tanca el Cardona. Ell surt a la porteria, però surt l'Arnau i atrapa. Pilota
pilota llarga, bona. Francesc, davant, li toca, pilota de corna. Centre, bona, moja, pilota dintre l'àrea, però surt. Pilota llarga de Cardona. Això Martí, això, xafa la pilota. Ja es posa el Navàs a la defensa. I pilota llarga que atrapa l'Arnau. Aquest pic de sol de cara, una mica difícil. Seguir la imatge pel visor. Marc, falta. Pilota penjada, moja. Pilota la frontal. Tindrà el treu de l'Àlex. Moja, Ernest, moja. Començant pilota, llàstima. Xavo Francesc per davant. Moja, Àlex. Costa controlar avui la pilota amb el camp de sorra. Francesc, gira. Hem trobat el jugador de Cardona de cara. Talla bé. Pilota a la banda. Poc Cardona. Ja t'he veat bé el Miquel. Que està per a la defensa. Pilota que passa. Miquel. Que intenta treure. Moja. Oriol, que l'avança. Avança novament, bona. Són tres contra un Martí. Oriol, que la parada, bé. Ui, a pal aquí, a de tot. Despeja el Xavi amb el genoll. Torna a agafar el Xavi, l'envia endavant, bona, però molt la forta. Tot l'avantatge pel porter de Cardona. Moja, senyor Lajans, com Moja. Va repetir el joc, no ho tot ni per mi a la falta, Miquel que salta. Van de pont abans. Treu l'Oriol, Moja. Novament banda, pilota fora del camp. Torna a treure l'Oriol. Ai. Pilota forçada. Epa. Va l'Ernest. Miquel, que la llarga, el Francesc davant en punta, la toca endavant. Intenta fer bé contra un, però l'ha portat avantatge pel porter. Jordi, assalta. Martí. Martí, si s'endú, Àlex. Vinga, va, que és bo, és bo, és bo. Ah, pel mig, Francesc, s'encanta i gol! L'ha pogut tocar entremig les dues defenses. El primer gol que puja al marcador del Pont Navàs, gol de Francesc, 0-1. Bé, minut 10 del partit. És el que ha tardat el Navàs a fer el primer gol al marcador, 0-1. Vinga, 0-1, centre Cardona, mig del camp. Marc. Francesc. Assenyala una falta. Però la falta amb Miqui, penjant pilota. Marc. Intenta el xut, però ja ha arrissat el Moja. Pilota aixecada. Més que la toca i banda. Miquel i banda. Talla el Marc, toca el Jordi, Francesc al mig camp. La pilota queda pel del Moja. Pot i damunt, difícil.
Difícil, però es va pressionant, l'agafa, no l'agafa, se l'endú, intenta triplar, però treu un mop fa de banda. Àlex, el seu centre i les mans al porter. Molt suau. Pelota aixecada. Toca Jordi. Àlex, es pot girar, avançant pilota. Surt el Jordi davant del porter i atrapa o rebutja el pilota del porter. Cau a la banda la pilota, cau peus al Moja. A peus del Francesc, intenta girar. Es demana falta. Però ha assenyalat. Francesc, a la banda. I assenyala a banda pel Cardona. Es treu la banda. Moja la toca, novament banda, però te fa del terreny de joc. S'ha avançat molt el jugador de Cardona, treient la banda. Marc. Senyala la falta, d'on vas? Es treu la falta. Es penja en pilota, saltarà el Marc, avançant. Moja, que treu. A la banda el Francesc, va sol. I banda. Pagui. Miquel. S'avança la defensa. Toca l'Àlex. Miquel de cara. La toca just. Ve Xavi avançant pilota. El traient d'una possible confusió i el Cardona també llança la pilota fora de banda. Rebutjant-la. Treu l'Oriol. Avançant pilota. Se l'empota amb el Francesc. Toca just. Oh, senyala un fora de joc. Molt dubtós, molt dubtós, molt dubtós. Un dubtós que diria que s'ha errat l'àrbit, però... tampoc diem. Ha sigut un error molt voluntari. És el que ja li ha semblat i ho ha pitat. Banda pel Cardona. Se'l pot endavant. Surt l'Ernest, tallant la pilota bé. Pilota a mig camp, que cau morta. Avança, Àlex. Just, li treu la pilota a l'alçada. Martí, a la pilota. Jordi que l'aixafa, gira, bé. Ai, llàstima, que dona un gran... una grandíssima passada, l'assistència. El Francesc és encarat sol davant de porteria, però bé. La defensa també hi és, intervé. I ha tallat aquest magnífic passe que volia fer Jordi. Moja, mig camp. Marc. Francesc que aixafa. Obrint per l'Oriol que s'entra. El toca a jugadors de Cardona, agafa el Marc, el rebuig li va curt, passa la pilota, arriba l'Arnau, que allunya, fluixet, Marc, Xavi Lledó que també ha despejat i novament el Cardona que troba la pilota i toca l'Àlex finalment, banda. Xavi Gallunya, peu del Francesc. Rebusca el Martí en punta, però tot a canvi de banda. Banda pel Navas. Miquel. Buscant el Francesc. Marc, molt bé, però Jordi, la pada bé, no era fora de joc aquest cop. I
atrapa el porter. Molt bona la jugada, bon passe al Marc, cap a Jordi. Saca el porter. Salta Moja. Miquel, rebota la pilota. La treca amb el cap. Banda per Cardona. Martín arriba. I el pilota... Fora de terreny de joc. Miquel, Francesc pel Moja, obrint el patín a l'Oriol, obre per el Xavi, Xavi llarga en pilota, Francesc el para amb el pit, baixa amb el cap pel Martí, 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 quina ocasió, el porter l'ha parat, com ha pogut, i corna. Tot 20, de la primera part, 0-1 al marcador. Es troba el corna, Àlex, picant, i el pilota, i Jordi no pot avançar la pilota un pam que hagués ficat a dins. Ocasió pel Navàs i banda pel Navàs. Treu de banda l'Ernest. Marc. Banda pel Cardona i Jordi. Toca Marc. Àlex, el xafa, gira, mira, busca, Moja, pot, prova, xut, i arren de pal per fora. He anat molt malament el xut. Cal peus de Cardona. La xut ja camina fora. I fa del camp. Treu la banda, Navàs, peus del Marc. Toca la pilota, però... Seguida... Ben seguit el porter legalment. Moja toca molt cap, però davant darrere, Miquel que corre, allunya, toca de genoll de Cardona, torna a tocar el Xavi, arriba l'Àlex Pajona, se'n porta el Francesc, busca qui passar. Ernest. Se'n diu que seguim. Tot havia sortit, m'ha dit res, xuta el Francesc, apaga el porter i senyala fora de joc del deig. Llàstima, era una bona ocasió, també. Tot que lluny el Miquel. Marc, Àlex, busca... Alerta, Cesc! Busca el Cesc i fora de joc, per poquíssim, per poc. Montadasso, Marc, la pan del pit. Busca el Francesc, la toca... Pilota la pilota, pilota peus al Marc... Ui! A més que no passi res, perquè això és perillosíssim. Ningú afluixa. Deix pressionant i servei de porteria. Puja el pilota, mig camp. Toca el Moja, Àlex. Penya, es pot girar, obrim pel deix. Pel extrem, pot fer jugada, però se li va la pilota. En un desplaçament, el servei de porteria. Es troba el servei, curta, avança en pilota, Xavi capada, Marc, Miquel, busca l'Àlex, bo. Prova xut, bé, però un pèl aixecat. Es torna a fer el servei de porteria, queda curt. Jordi. Francesc per l'extrem, intenta jugar i es treu un fora de banda. Torna a fer un fora de banda. Demana el Moja, per la pilota va... El servei de corda a favor del Navàs, vinga. Treu el corna al Francesc, buscant el primer pal. Toca, va, queda mort la pilota.
Dóna anar aquí dins, que no surt l'Àlex, xuta cruzat, però arran i fora. Han vist les files del Caldana, al minut 25. Segueix el partit, amb el servei de porteria. Pilota al cercle, Miquel Amagino i Provença. Marc, la parada. Intenta jugar, però li queda curta i ha rebut Joan Miquel. Miquel pel Deig, a la banda. Banda pel Navàs. Ah, perdó, pel Cardona. Talla el Miquel, banda. A la zona de la banqueta de Navàs. Pilota allunyada pel Miquel, des de la frontal. Arriba a mig camp, projecte el francès, avança en pilota. I pilota que se'n va a la banda a favor de Navàs. Ernest que allunya, deix que el pot... Moja, avançant pilota, no passa el rot. Pilota alta. Rondó l'Ernest i Vandre. Novament Vandre. Pilota penjada, toca el Marc, que la porta solta. Xuta i Arnau. La primera intervenció sota els tres pals. El Cardona fa arribar la pilota. Arnau ben atent, Ortuda. Miquel, avançant pilota, Àlex, Martí, banda per Navàs, Ernest pel francès, Àlex, Marc avança pilota molt fort, una mica mal orientat, i rep el porter de Cardona. La pilota, se l'endú el Cardona. Talla l'Ernest. Dubto, eh? La dubto molt aquesta posició de fora de joc. Solta el Marc. Pilota de banda pel Navàs. Du l'Ernest. Moja que el toca malament, Ernest avança amb el cap. I banda. Francesc. Bota la pilota, cap on va, peus amb Moja. Gira. Canvi de banda, però no troba el Martí. Martí s'havia tancat un pal més. Pressiona. Pilota llarga, perill, però sobre la porteria del Navàs, talla el Xavi. Llarga pilota i pandra. Moja avançant. Talla el Marc, avançant pilota, per la grada. Amb el públic. Marc. Àlex, la pot endur, busca el francès. I protegeix la pilota, venda pel Cardona. Talla l'Oriol, banda. Bona. Francesc a la pel mig, entre dos. A dintre de l'àrea, l'agafen. Està agafat. Arriba el pit, estàs molt a sobre. Deixa passar l'Àlex. L'Oriol, que pot centrar. Fuix. Jordi. Llàstima. La rematada final. Molt aixecada per sobre la porteria. Pilota rasa. Tu eres tonto, eh? Estupendo, tu este chaval.
Pilota que s'allarga. Miquel cedeix en l'Arnau. Miquel rebota la pilota, se l'endú, se l'endú, se l'endú, és bona, és bona, és bona. Miquel continua, bé, Jordi, llàstima. Torna a passar la pilota, treus el Marc. Marc comença, però Xavi avança pilota, però Franz, bona. Oh, el bot ha fet que la pilota anés més endavant del compte. A vegades, en lloc de quedar frenada, doncs va marxar més ràpid. Pilota, peus a l'Arnau. L'Àlex, saltarà. Fotor de Cardona. La pot arribar a l'Ernest. Martí. Miquel, Xavi. I peus a l'Arnau, la pilota. Pilota llarga. Ai, no l'ha agafat. Contra un impugna. On juga. A la lluita. Xavi que tralla. Torna a la pilota. Atrapa l'Arnau. Pilota llarga. Encesa amb el cap. Veiem si hi ha un Martí. Bot. Aixafa. Se la pot... No! Vinga, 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 vinga. Salen del Cardona, falta del Francesc. Àlex fa la pilota, mig del camp, vigila el Francesc, toca, però... No li ha anat bé, pilota a mans del porter. Veig, Oriol, que bota la pilota. Avança la pilota. Porta Rona, jugada extrem, xuta i fora. Però tenen joc a l'Arnau, servei de porteria. Directament al carrer. O a la banda. Porta a mig camp, el Francesc. Està sol atacant. Cedeix el Miquel, que avança. Àlex. Busca l'ençament pilotes, que baixa l'Ernest, però... Té la pilota a mans del porter. Moja, porta la pilota. Avançant pilota, toca el Xavi. Oriol, que l'avança, toca el Cardona i banda pel Navas. Oriol, avançant pel Martí, bona. Francesc s'avança, bona, i deixa el petó. No serà acompanyat del Cardona, amb el rebot, ha quedat el pelota endarrere. Torre el Xavi. I falta. Assenyala una targeta, però tampoc creiem que sigui tan necessària. Perquè acabi aquesta mitja part i el que hi vulgui afegir. El joc ha anat molt ràpid, però diem que no havia d'afegir massa. Explica la falta, es posa la barrera, es treu la falta, com un corna, salta Miquel, tota queda quieta, Miquel, que allunya pilota, en punta, queden peus de la defensa, que són tres, tancant, Moja, Baudiol, ui, centre, talla el Miquel i corna. Es treu el corna. Primer pal, treu el Moja. Àlex! Ja ha rebut la pilota endavant. Treu la defensa, bota la pilota. Salta el Miquel. Salta el Marc. Surt el Miquel amb la pilota.
Vigila per passar, Francesc molt en punta, però la pilota queda tancada. Avantatge pel porter. Falta un minut. Falta. La segona entera. Diríem que han de les pilotes al terreny de joc. I deixa seguir. Francesc, pilota internada, porter que surt i atrapa. Avantatge. Pilota a la banda. Troca Moja. Puyol. Per l'Àlex. Un terreny, un Martí. Va. Canvi de peu, xuta. Per mi que li han xutat inclús el peu. Per mi es queixa. No dones a l'àrbit. I assenyala la fi de la primera part. 0-1 al marcador. Bé, a punt de començar la segona part. Quan són 7 minuts per les 5. Però l'àrbit tot el més i engega el partit. De la segona part, 0-1. Pilota per Carrona, pilota llarga. Ara ha hagut els canvis. I l'Arnau segueix a la porteria. Moja, Arnau, avança pilota, Francesc mig camp, avança pilota, avança pel Martí, però atrapa primer el porter. Hi ha canvis a les posicions, Marc al mig, rebota la pilota, Àlex. Xavi, Oriol, porta la pilota, avança fort la pilota endavant, Arnau que surt i atrapa la pilota. Pilota en curt, agida, avança pilota, Àlex, que levanta, no es pon, vigila. Intenta el xut, massa tard. I li tapa el jugador. Gerard, Moja. L'altra pilota, Xavi en avantatge. Pilota fora, l'altra. Francesc, intentant jugar, però... Interceptar la pilota, s'avança en Miquel, avança pilota fort, bot, i el pilota frenada i se deixa cap al porter. Ivan deixa passar la pilota, Ivan de... Falta, falta. Treu un curt pel Marc. Endarreix pel Miquel. Avança el Miquel. Torna a passar la pilota de l'Ivan. Avança, toca el pet a la mà. Avança la pilota. A l'extrem el Francesc. Però avantatge pel jugador Cardona. I servei de porteria. Pel mig, perill. La millor jugada de Cardona de tot el partit. Treu un curt pel Marc. Amaga. Avança tota la banda, Gerard. Pel Àlex al mig. Obre per extrem i assenyala la falta. Hem perdut, si és fora de falta, no ho sé què ha pitat. Ens hem quedat una mica... Nosaltres som fora de joc, però què ha pitat? No ho entenc. Ha sigut una falta en contra del Navàs, però no s'ha pogut veure-la. Falta. Moja avançant pilota.
Bot, Francesc lluitant, avança la pilota, es queixa d'un cop a la cara. Pedar, que estem a la pilota. Xavi, Marisa, Àlex. Àlex, no. Avança l'Oriol. Fa el joc a l'extrem, centre. Ai, t'esquil la pilota morta. Ai, el xut que s'ha tret l'Oriol. El porter tornant amb dues. Pilota, ai. Ah, perdó, és el Bessa, no l'Ivan, sinó el Roger. Des de l'altra banda tampoc ho havíem determinat bé. I ha d'assenyalar algú fort de Navàs. Sí, sí, és banda, mans, falta. Té la falta el Miquel. Penja amb pilota. Francesc, que toca amb el cap, moja! Justet, justet, però no hi hem pogut arribar. De porteria, bot al mig al camp, Miquel, es queda amb la pilota, rebota, toca el Xavi, i assenyala una falta a favor del Cardona. Bé, jugada perilloseta sobre la porteria del Navàs, la xuta, pilota per sobre la porteria. Arnau, bota al mig del camp, el Marc, si la va, endavant, Oriol, per la banda, Martí, fora de joc. Protesta la banqueta de Navàs. Moja. Moja, segueix. El Marc, que no arriba. Avança amb pilota. Corre el Xavi, aguanta, centra, talla el Miquel, torna a tallar, i agafa el carrer cos, veia el que pressiona, talla l'Àlex, però la pilota no va. Moja, que avança, però rebutja la pilota, Xavi novament i banda. Àlex, ai, que allunyat, fluix, fluix, xuta, tranquil, ai, Arnau, que toca la pilota i corna. La pregada desviada de fora. Pilota, a mans de l'Arnau. El Francesc en punta. I el Martí que el pot ajudar. Toca, però no. Agafa l'Àlex. Posa el Martí, bona, bona. S'anticipa, agafa el Martí, no pita la falta. I corna. Seria interessant, no vas poder fer un segon gol. Són una mica més de tranquil·litat. I la pelota ha anat endarrere. A Gerard, penja. Martí. Martí, molta gent al mig, molt difícil, corre Roger, no l'esperis, que vénen per darrere, i banda. Marc, avança en pilota, Àlex. Martí, que se l'endú, Oriol que l'aixafa, té Francesc a davant, bon passe, però s'anticipa la defensa i talla just a l'entrada del Francesc, banda. Centra la pilota, ja l'Oriol, Àlex, directament fora de porteria. Moja. Vinga, té la pilota. Francesc intenta, però gira bé. Moja, salta. Va, pica una pita res.
Oriol. Era bona la passada, però no ha anat al prou correcte. Xavi tancant, el Miquel. Pressionat, se'n surt molt bé. Se'n surt, torna a fer el segon balon, passa la pelota o peça. Avançant, Ruiz, molt bona, bona, bona. Francesc amb el Martí, Martí, que li toca i banda. Uns metres endavant del Navàs. Novament banda. Moja, però allunya la defensa. Pilota per Xavi. Que deixa peus endavant. Torna a parar la pilota. Se n'endú el Marc. Intenta regatejar, però no el queda bé. Toca això d'altra banda. Banda pel Navàs. Àlex. Pilota que va endavant, toca el Miquel amb el cap. La pilota va a la banda del Roger. Se'n surt molt bé, és agafat, segueix. Avança pilota pel Martí, cames, cames. Cames, cames, se'n va, se'n va. Ui, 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 aquí hi ha hagut de tot. Continua, continua. Intenta centrar, però la seva carrera, aquests quasi 30-40 metres, ha arribat amb la mitja fluixa, diguéssim, per fer la centrada perfecta. Anava molt forçat. A més, anava molt, molt marcat, també. Centro de banda. Toca l'àrbit. I van de pont no vas. Marca per centrar la pilota, però queda a les mans del porter. Miquel. Martí. Marc. Queda la pilota. Però fora de joc, no pita, Miquel que es cruza. I treu la pilota. Gerard que l'amaga, però la treu per Cardona. Praia l'Oriol, però la pilota continua. Amago Gerard, i són servei, portaria ben Gerard. Ben vist. Treu un curt, pot Xavi. Busca llarga. Per allò Marc, Àlex, bona, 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 avançant pilota pel Francesc, surt el porter, Francesc, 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 gol, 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 gol. Segon gol, que puja el marcador amb una bona jugada treballada pel mig, amb lluita, amb energia, amb força, doncs per posar aquesta tranquil·litat que demanava el marcador amb aquest 0-2. Segon gol del Francesc. Minut 16 de la segona part. S'ha lesionat un jugador del Cardona. L'àrbit li dona explicacions. Bé, puja el 0-2 al marcador. I segueix el joc. Bé, Oriol. Pressionant. Ja ens anava a ser aixec una mica més. Se l'emporta, topa i van de pol al Cardona, que avui juguem doncs al camp del Codomina. Miquel que allunya. Moja que talla. Té avantatge, busca el Francesc, però mas cobert, banda. Talla el Marc i falta. Gerard, talla la pilota per l'Àlex, aguanta, el Marc que busca, busca el Francesc a la banda i assenyala fora de joc. La poso en dubte, eh? La poso molt en dubte.
A Gerard, el toque on arriba, deixa passar i banda. O Xavi! Sí, el Néstor, l'anec. Sol, controla. Venga. Bé, molt bé. Mig. Va, mig. Però la pilota Cardona, toca el Miquel, l'altre que va acabar a mans l'Arnau. Ai, el bord francès. Ei! Mans. Són uns mans molt involuntaris que ensenyen una targeta. Personalment no hi estic d'acord. Perquè no feia el comentari. La pilota va a les mans, no a les mans de la pilota. Aleshores són unes mans involuntàries. Però es poden assenyalar, però d'aquí a posar la targeta. Hi ha jugades més perilloses que no les ensenyen. En fi, seguim. Això és un comentari. Troba el factor francès, buscant... i atrapant el porter. Ha avançat un pèl massa fort la pilota. Pilota a la banda, del Gerard. Va de cara el Xavi, Àlex, Xavi... Ai, perdó, Marc, no el Xavi. I s'adona a donar fora de joc. Diria que no ho era. Es confon pels que estan escalfant a la banda. No ho sé, hi ha coses que avui no ho entenc. Miquel... Xavi... Ai, desvia la pilota, fora de banda. Saca llarg. Hi ha el Miquel a davant. Pilota per al Marc, avança per Roger. Té davant el Martí. Aixeca la pilota i allunya la defensa. Cau a la banda del Xavi. Cedeix l'Arnau, que allunya. Oriol. Francesc salta. Oriol que aixeca la pilota. Àlex. Xavi que l'aixeca. Gerard. La toca. Àlex la baixa. Dos contra un. No passa res. Pilota a favor del Navàs. Però toca el Martí. Toca el Martí, se l'endú, molt bé, perfecte, perfecte, perfecte. I se li va, se li falta camp. Li ha faltat 3 metres de camp. Llàstima. Bona jugada del Martí, amb força. I empeny. I ganes. Treu el servei de porteria, para el petó francès. Però no és suficient. Ha allunyat la defensa. Miquel, cedeix a l'Arnau. Bot, bota, toca l'Àlex, és agafat, senyala falta. Miquel posa la pilota en joc, Francesc per entrar, Moja per entrar, allà va la pilota, Moja, se li aguanta, està dintre de l'àrea, Francesc, centra el Martí, torna, pilota penjada, Moja, i a les mans del porter. Pilota que talla el Xavi. El que passa que s'allunya la pilota de qualsevol manera. Sense precisió, el Miquel. Miquel que talla i atrapa l'Arnau. Miquel corrent a tallar la trajectòria d'oix, de fet, l'atacant. Pilota a la banda. Banda. Es treu la banda. Toca el Jordi. Contratada. Rebota la pilota. Àlex, falta. Es penja la falta. A dins, Moja, segur. Treu el Martí, Ernest. Té la pilota curta. I senyala fa de joc. Arriba, arriba, arriba!
Pelota que va i ve. Jadar que la toca. A la banda. Pelota que atrapa l'Arnau. Bot. Bé, s'amaga el sol en aquest petit tronet que hi ha. Treu la pilota des de la defensa, en Navàs. Jordi que lluita. Pilota llarga. Xavi que talla. Aguanta. Banda pel Navàs. Moja, Martí, Miquel, que acaben a fora. Talla l'Àlex, emporta la pilota al Martí, pujant francès al Martí. L'àrbit no pita res. Fa de joc, el número 7, que pot en joc a Miquel, a Roger. Rebota la pilota, va endavant, avança en Navàs, Pol. Més. I servei de porteria. Hi ha el Todonet que se'n va al sol. I no estem tan il·luminats. Treu el Xavi a la pilota, avançant. Francesc se la pot mirar. Intenta fer, però toca la pilota i banda. Banqueta del Navàs, alguns tècnics i reserves. Posa la pilota en joc, com Moja. Ai, m'ha passat. S'avança la pilota, avantatge per l'Arnau. Pilota llarga, bona. Sí, una puta. Surt l'Arnau, despeja. Directament a fora. Penya. Àlex, que busca buscar per l'Ernest. I a banda. Rebota la pilota, fora la Cardona. Talla l'Àlex. Xavi, Gerard, traient pilota endavant. Bona, llàstima. Ben pentinada, Moja que recull, xuta. Desviat. Però bé, s'ha de provar. Treu el Xavi, fa de joc el francès. Ja 7 minuts al final del partit. 0-2 al marcador. Un gol de moment per cada banda a favor de Navàs. Primera part un gol, segona part segon gol. Martí. Martí que continua, se l'endú, hi ha empentes. Se l'endú, passa per tres de tres i ara sí que li assenyalen una falta i targeta. Bé, són targetes que avui no hi ha una intensitat dolenta. Però bé, l'àrbitre ho assenyala així. Es troba la falta. Miquel Moja. I assenyala una falta. El corna. Assenyala el corna. Podria assenyalar qualsevol cosa. I es treu corna. Martí ha caigut sol a terra.
s'ha lesionat sol. Bé, s'ha retirat el penya, doncs. Crec que pot tornar, continuem amb el joc, amb el corna, troba el Francesc, ha sortit el... I la pilota, i la pilota, i la pilota, i la pilota! Rent de pal i servei de porteria. No ha entrat. Segur això. Pilota llarga, però sense ningú de Cardona. El Xavi busca avançar la pilota pel mig. No arriba l'Ernest. I falta. Ha arribat tard l'Ernest. Tenen un parell de minuts per acabar el partit. Pol Dadi, bé, que el rei vulgui afegir, que han hagut un parell d'interrupcions. Amb aquest resultat 3-2, no sé què hi podrà afegir. Pilota a la banda, bona per l'Ernest. Sencada, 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 l'Ernest! Gol, gol, gol de l'Ernest, gol de l'Ernest, gol de l'Ernest! 0-3, el marcador. Ernest, possiblement, possiblement sigui el seu primer gol. Sigui el seu primer gol. Bé, de la Lliga, aquesta Lliga sí, i de molta carrera esportiva també. No recordo un gol de l'Ernest a la memòria. Bé, 0-3 el marcador. Bé, doncs 0-3. I encara hi veu Francesc al camp. No, Marc. El Marc Francesc no. Francesc estava posicionat i el Marc estava venint del camp del Cardona. 0-3. Pilota llarga. Xavi que l'atura. Cedeix a l'Arnau. Pilota llarga, mig camp. Moja. Francesc. Iga, si passa. I el Gerard, per darrere, la toca, just. Falta, però no pita. I d'un banda, a favor, del Navàs. Dues errades en una petita jugada. No ha sigut falta i no ha sigut fora del Navàs. Bé, seguim. I s'entreté la pilota. I ha d'anar a punt xutar l'Ernest. Queda una pressió claríssima. Tenca el Navàs, talla el Miquel, que se l'endú. Corrà, baixarà, baixarà. Vigila, gira, se'n va. Això és el seu. Passat un pèl fort per la banda. I banda poc, Cardona. Fora Francesc. Pilota de pèls de Cardona, que xuta. Fora el terreny de joc. Mira l'àrbitre al Corona. Miquel, penja pilota i assenyala una falta del Moja, una pala, quan hi ha hagut 200. No diem pas que sigui mal assenyalada, al contrari, sinó que n'hi ha hagut moltes al nostre parer que no s'han assenyalat. Gerard que talla bé, Xavi, Rallent, Deig, aguantant. Moja, aguanta amb el cos. Marc, Moja, se l'endú. Obre per l'Àlex, però... Recupera el Miquel. I l'àrbit no dona més. Amb aquest resultat de 0-3, doncs el Navàs. Segona victòria consecutiva. Després de la trobada també del Carnestoltes, aquesta segona volta. Bé, l'important és anar sumant aquests punts, jugar normalet. També un camp difícil. No pot rival, però sí, per les característiques del terreny de joc. Bé, esperem que el Martín es pugui recuperar ràpid, que no sigui res. La setmana que ve, doncs, es promet un bon partit. Doncs el Navàs a casa contra el Sallent. Bé, des d'aquí la Codomina. Jaume Vilà per Televisió de Navàs.